Marc de Vilalba ha estat un dels presidents de la Generalitat de Catalunya, però ho va ser entre el 1413 i el 1416. Va ser prior del monestir de Montserrat i el primer abat independent de Montserrat quan es va separar de Ripoll. El vincle que el manté lligat a Cardedeu és que va néixer a Vilalba una finca que actualment pertany al terme municipal de la Roca del Vallès. Amb tot, Vilalba conserva avui el gran manso que dona nom als terrenys on recentment s'hi va construir un camp de golf. La biblioteca Marc de Vilalba de Cardedeu es va inaugurar el 7 de de l'any 47, ara fa 68 anys. Carme Oms és la directora de la Biblioteca. Va néixer a Vilalba, que abans era territori de Cardedeu i ara és territori de la Roca. El fet que fos abat de Montserrat va tenir molta importància o, o tenia molt pes en aquell moment. De fet, Marta Vilalba és considerat com un dels presidents que va tenir la generalitat d'aquesta Generalitat més primitiva del segle XV. Marc de Vilalba va ser president de la Generalitat durant el regnat de Ferran d'Antaquera i va participar, entre d'altres comteses. al setge de Balaguer. Va repetir mandat entre el 1431 i el 1434, quan llavors el rei era Alfons el Magnànim. Finalment, va morir el 27 de gener de 1439 a Montserrat i va ser enterrat en un sepulcre que va ser destruït al segle XIX.